Soc Leona Galo, estic de resident al Mediastruc, aquí a Sabadell, i treballo principalment amb espais interactius i amb instal·lacions. El projecte que estic treballant actualment es diu Structures Collapsed with Sunk. És un projecte que treballa amb unes imatges que em va cedir un company, compositor i enginyer, que són ampliacions micromètriques d'ossos artificials. Tenen unes estructures visuals molt interessants i a partir d'aquestes imatges van sorgir un seguit d'idees creatives, musicals, audiovisuals que estic diguem, consolidant amb un projecte conjunt aquí al Mediastruc. La idea per aquest projecte és aconseguir impulsar la creativitat de la gent que interactua amb el sistema. És una cosa que m'interessa molt. Des de la música, des de l'art sonor, he estat treballant en partitures gràfiques i amb tot el que és interacció, diguem, controlada o d'alguna forma, tot el que és interacció abstracta, d'alguna forma controlada. I aquests elements els vull portar també a la instal·lació mitjançant el joc, mitjançant la interactivitat, on l'individu que entra en aquesta instal·lació és el centre i és l'impulsor de que tot aquest sistema funcioni. M'interessa molt que l'espectador es senti immers en el sistema i senti que d'alguna forma es fon amb les imatges, amb el so, generar aquesta connectivitat amb totes les parts. Aquí al Mediastruc estic treballant amb tot el que seria construir el sistema interactiu, el que és l'aparell de so i l'aparell visual, perquè la gent quan entri al sistema pugui interactuar. Que gràcies a l'espai i als sistemes que m'han deixat he pogut construir, diguem, el sistema complet. Ara mateix consta de quadrofonia amb un projector i d'aquí unes setmanes podré obtenir també uns focus amb els que podré fer tot un ball de llums i sons, etc. Que crec que serà molt interessant per l'espectador. Ara estic de residència durant aquest mes de novembre i el dia 3 de desembre, a partir de les 6 de la tarda, hi haurà tota una sèrie d'exposicions obertes, la meva està inclosa també aquí al Mediastruc, i es podrà vindre a interactuar i a jugar amb tot aquest sistema que estic creant.